Som en plena Setmana Santa i avui fem bacallà de Quaresma. Per això, tot i que aquesta recepta admet forces variacions, la més clàssica és la que porta carxofa, ceba, all, tomàquet, julivert, un ou i ametlla per fer una picada, una mica de farina per enfarinar el bacallà. Vinga, som-hi! Hem posat a escalfar l'oli per fregir el bacallà i les carxofes i mentrestant ja estic fent un ou dur en aquesta aigua, per cert, i acabo d'escaldar els tomàquets que aniran després en el sofregit. El bacallà ja està enfarinat. He utilitzat farina de blat de moro, a veure què tal queda. Ara el fregiré i mentrestant acabaré de tallar les carxofes, que seran les següents a passar per la paella per fregir-les. I aquí tenim el bacallà que s'està fregint. I una vegada tenim fregit el bacallà, fem el mateix amb les carxofes. I després aquí farem el sofregit de ceba i tomàquet. Amb l'oli i a la paella on hem fregit el bacallà i les carxofes, fem un sofregit de ceba i tomàquet. Primer tirem la ceba, òbviament, i la tindrem 10 minuts, un quart, una cosa així, un quart més aviat, perquè ens interessa que estigui bastant putxadeta. Si cal arribar als 20 minuts, ja arribem. Quan tirem el tomàquet us diem el que hem estat. Tenim a punt la ceba i hi afegim el tomàquet. Ara remenem i taparem i deixarem coure uns 10 minuts. Ja tenim el sofregit de ceba i tomàquet fet. I la darrera part de la recepta serà afegir-hi la picada deixatada amb força aigua, o sigui molt més líquida del compte, perquè faci com una mica de caldo i faci una mica de xup-xup amb això. Llavors, quan s'hagi barrejat bé, hi tirarem el bacallà i les carxofes i ho deixarem coure tot junt 5 minuts més. Ja tenim això bullint. Recordeu que és el sofregit de ceba i tomàquet amb la picada deixatada amb bastanta aigua perquè ens quedés suficientment líquid per tenir una bona salsa i acabar de fer la cocció definitiva de les carxofes i el bacallà. Les carxofes estan cuites, el bacallà potser li queda una miqueta que s'acabarà de fer ara. Un parell de minuts i poso el bacallà. I ja tenim el bacallà de Quaresma preparat, o la meva versió del bacallà Quaresma. N'hi ha moltes.